a veure, la proposta de banc de llibres que ha fet l'Ajuntament, hem buscat una nova forma d'ajudar als nostres alumnes en Sollana, i aquesta nova fórmula se basa en ajudar al centre, no individualment a l'alumne. Volem que els alumnes nostres del nostre poble es queden en els nostres centres, promocionar els nostres centres, i per fer això, dins de les possibilitats de l'Ajuntament econòmiques, hem parlat en les direccions dels centres tant del López Marco com de l'IES de Sollana, per veure de quina manera era la més adequada d'ajudar-los. Després de tindre algunes reunions en les direccions de centre, en les AMPEs i l'Ajuntament, hem optat per la fórmula de la compra de material, de llibres en aquest cas, que se quedaran per reutilitzar dins del centre. És un apartat que va beneficiar, intentem que benefici a tots els alumnes per igual, però que se fomente la cuida i la conservació del llibre en bon estat per poder-lo utilitzar més endavant. En inici la nostra idea era que en aquest pla aconseguir, si no la gratuïtat, quasi tota la gratuïtat en un plaç de 3 anys. Indudablement ara, en el pla que ens ha presentat la Conselleria, que és un pla que encara no s'ha convertit en llei, el tema d'alguna manera ens dona la raó, perquè podem aconseguir el que volíem per Sollana en 3 anys, aconseguir-ho en guany i en el curs que ve, en el pla que s'adherirem quan sigui ja llei, quan sigui norma de la Generalitat, en aquest cas de la Conselleria d'Educació. En principi nosaltres el nostre pla era perfectament compatible en el que proposa ara la Generalitat, en aquest cas la Conselleria d'Educació. Nosaltres, quan farem les reunions en els afectats, pares i mares dels dos centres de Sollana, el que farem ja va ser comunicar-los que els diners que anava a destinar ara l'Ajuntament eren uns diners limitats, uns diners que venien d'un pressupost que no és el nostre. No podem ajudar en més perquè econòmicament no se mos permet, no és perquè sigui falta de voluntat, i ja s'ha comentat en les administracions, Diputació i Conselleria, que n'hi hauria flexibilitat en el tema de que cada poble hem col·laborat d'una manera en els centres escolars, i aquesta flexibilitat comportarà que les despeses que alguns ajuntaments hagin fet abans ja seran a compte d'aquest pla que diu que se van a donar en primer plaç 100 euros d'ajuda per als llibres d'aquest curs, i 100 més en juny de l'any que ve si se tornen els llibres en bon estat. En això que passa que en una mitja de 200 euros possiblement entenem que el que estava comentant abans, aquest pla que nosaltres comptàvem en fer en guany una mitja de 30-35 euros d'ajuda per l'Ajuntament, a l'any que ve la idea era ampliar-lo a uns 50 euros aproximadament, comptant que en l'esforç econòmic que feien els pares comprant en guany tots els llibres nous en el López Marco, i 2 cursos que tenen que comprar nous en l'institut, en aquest esforç dels pares i la col·laboració de l'Ajuntament, mitjançant un reglament, unes normes que encara estem treballant en elles, en la comunitat executiva de cada centre, aconseguir la gratuïtat dels llibres, el que diem per 3 anys, en l'esforç dels pares. Esperem que, si tot va bé, l'esforç dels pares, aunque siga en retroactivitat, se tindrà que passar un poc de temps, però ara, segons ens han comentat, a aquestes persones se'ls donarà, o quan estiga aprovat, perquè és que ara el que parlem és un poquet de la informació que ens passa a nivell de partit. No n'hi ha res oficial encara, en que aquests diaris van per davant en la informació. El que ens han dit és que
el pla, o sigui, els diners, mentre se publica el pla, es converteixen en llei, se fan les delegacions, els diners per als pares dels alumnes no estaran fins novembre. Per tant, hi ha que tranquil·litzar la gent que tot està en marxa, que sí, això sí, que preparen unes factures adequades perquè s'ha de pagar les factures. Què faran les famílies? On estiga el xiquet estudiant, no on està empadronat, sinó en el municipi on està estudiant, presentarà aquesta factura en l'Ajuntament i l'Ajuntament li abonarà els 100 euros. Inicials són per tots els xiquets, afecta a 500.000 alumnes d'ací de la comunitat, tant a les escoles públiques com als concertats. No a les privades, no. En aquest cas això és el que ens han dit. Si després s'estén, no ho sabem. També ens diuen que se va preocupar la Conselleria d'Educació de que les famílies més necessitades, més desvalgudes, este pla que se va a donar o esta gratuïtat de llibres que se va a procurar que siga completa, se facilitaria bé per mig de l'Ajuntament o bé per el centre els llibres a les persones que des d'assistència social s'envie el corresponent informe dient jo no puc i damunt farà falta que siga, en fi, se tindrà que comprovar nivell de renta i tot el demés, a veure qui aplega, més que res en quant a la prontitud de rebre els diners. Està clar, si la família no té condicions i Servei Social diu que no té condicions per fer-se càrrec de comprar aquest llibre i que després li se retornen els diners, i això se farà càrrec la Conselleria, segons ens han dit, no sabem el sistema. Este depòsit de llibres, este banc de llibres, claro, nosaltres d'inici el que teníem ja formulat era va gestionar-lo al centre, els llibres se cedeixen, com he dit abans, al centre, on li se dona a cada alumne, o millor dir, li se cedeix a cada alumne un llibre que el propi centre ha demanat el més adequat per a aquest alumne, sempre en el valor que hem comentat abans, de 30 a 35 euros, algun serà algo menys, però és perquè, clar, el llibre 1 seran 29 per ficar un exemple i 2 ja seria fora del pressupost perquè serien, per ficar un exemple, 45 o 50 euros. No se pot generar. Entonces, valorant, el que hem valorat és el centre és el que després li cedeix aquest llibre que nosaltres donem al centre, en el conveni que estem preparant, que encara no l'hem pogut fer, resulta que és el centre el que se va ocupar de mantindre-lo tot el temps possible i de gestionar-ho davant de les famílies, perquè si el llibre se perd, s'estropea, se tindrà que fer càrrec de repondre-lo en l'estat adequat. O sigui, per dir-ho clar, que si el trenquen el tenen que comprar indudablement perquè el llibre serà del centre. Encara que ara el reparto se fa un per cada alumne per ajudar-los, el llibre serà propietat del centre. I la gestió la portaran el centre educatiu i la portaran l'AMPA. L'AMPA s'han oferit per fer la gestió que fins ara estaven fent-la pels seus associats, va fer la gestió per a tots en el tema de llibres estos que porta l'Ajuntament, cosa que també recomanem indudablement cada un, l'associació del llibre de cada un, però recomanem que s'apunten a l'AMPA perquè així vindrà molt més còmode per tots fer la gestió. Ara cada un que vulgui que s'apunte o no s'apunte, l'AMPA va a gestionar i arreglar igual estos llibres en concret per tots els alumnes, siguin o no socis. I l'altre que sí que volem és que, i estem també en això, és que volem que se premie l'excel·lència. L'excel·lència en la conservació, no en l'estudi, això ja correspon a l'altre departament. De quina manera? Conforme estem parlant, n'hi haurà uns lots de llibres que comprar necessàriament quan es comença un cicle, m'explique. Si ara estem parlant en un cicle, en aquest cicle n'hi ha 40 alumnes i l'any que ve a aquest cicle promocionen 50 alumnes, indudablement aquests llibres no estan. Al no estar, tindrem que comprar aquests 5 lots nous perquè tots els alumnes tinguin llibres. Se suposa que els altres van a tindre-los perquè si se conserven i se tornen com cal, i a més se tindran que tornar com cal per cobrar la segona subvenció dels 100 euros, i aquests alumnes nous que entren no tenen material. Ahir és on l'Ajuntament
col·laborarà en pròximes edicions a aportar lo necessari per cobrir bé és de desgast habitual, que n'hi ha llibres de desgast que se desgastaran no en un any, sinó en 2 o 3 anys, aniran desgastant-se, i estos lotes nous de la gent que va iniciar-se a cada curs. En uns cursos sobrarà gent, perquè potser igual se'n poden anar del centre, però tots els que falten es respondrà l'Ajuntament. I si no n'hi hagueren, i per contra, si algú se'n va del cicle, com se'n va, sisè, per exemple, de primària, que ja acaben el cicle en el López Marco i van a passar a l'IES, pues, intentarem aplegar a un acord que siga rentable, que siga adequat, que siga rentable per pares, per a que deixen els llibres allí en el centre i aquests llibres es puguen utilitzar els que van a promocionar de 5è a 6è. I això és la idea base global. Conservar el material és el primordial. Si no conservem el material, tot el plan que estem fet no va a funcionar, això està més clar que l'aigua.